cercant ventura t'imploro pietat. Sense herència oferiu la pau, tingueu clemència d'aquest esclau, d'aquest esclau, d'aquest esclau, d'aquest esclau. Esclau. Deixaré els pastors enrere. Potser que sóc perseguit com una terrible fera per aquell malvat de l'Isaac. Què dius, Isaac? Pastors, veniu, que Isaac vol marxar! On te vas? On te vas? On te vols anar, Oriol? Isaac em persegueix i no sé què fer. Isaac, que el doni pel sac. Sí, exacte. Tu ja et quedes a nosaltres. Vinga, que hem d'arribar fins a Belém. Sí, home, tu ja ets un dels nostres. Va, mira, que caminin i que vagin. Sí, home, ja t'has fet la sala tota per tu. Sí, home. Ai, filets, és que fa molts anys que la meva còrpora no balla. Però mira, traguent de lit, m'uniré a la vostra joia ballant com una noia d'aquelles que busquen marit. Doncs va, que caminin i que ballin les nostres gargamelles, cantem-ne una tots plegats. Va, no fem cap més parada, no fem cap més parada, s'acaben els neguits, no fem cap més parada, s'acaben els neguits. Terra más de mi domingo, anem fent dia, que anem fent dia, de tanta alegria. Tanta alegria. A la vila anem tots de pressa, una peça fent gresca i fent barril·la, i fent barril·la. Ei! No fem cap més parada, no fem cap més parada, s'acaben els neguits, no fem cap més parada, s'acaben els neguits. Miserable! Filtirà! Calla, Luzbel, ple de penes. Lligat aquestes cadenes, subjecta a la meva mà. Ja no val la guerra encesa, malgrat tots els teus furors. Ja valents som els pastors, complint la seva promesa. Humilment, Déu ha nascut en un miseri inestable, deixant el supert diable, amb el cap cot i vençut. Déu em dóna força al meu braç, un poder brau i terrible, que per ell sóc invincible, de Llucifer i Satanàs. Sempre seràs, o Miquel, qui esgrimina els teus defectes, desfaràs tots els projectes d'aquest desgraciat Luzbel, però hauràs d'estar previngut contra la meva quimera i lluitant com una fera, no em donaré per vençut. Algun dia ens trobarem en fenomenal batalla. Us faré tots la mortalla, contra tots ens venjarem. És debades, escurçó, rendeix-te als peus de l'Etern. Però què dius? Visca l'infern! Com vols que em rendeixi jo, si no em tinguessis aquí lligat? Què intentes fer, vil diable? Arribar fins a l'estable, on dius que Jesús és nat, desfer la meva follia, saber si és veritat tot això, si és de Betlem i en Maria. Ho veuràs, foll, insensat. Per confondre't més encara, comprova bé que des d'ara el teu regne s'ha acabat. Oh! Oh, dorment!
o desventura, o ràbia i furor immens. O Miquel, és-me si em tens, vençut per major molura, confós, foll, és-me perdut, clavat a terra impotent, com escurçó, com serpent, com un rei que està vençut. Deixa'm ja, Miquel, que torno a l'Avern amb una horrible ganyota, el més pregon de l'infern. Ja som a Valem! Hem arribat a Valem! Ja hi som. Infant diví, senyor meu, rei de reis de tots els pobles, de vassalls lliberts i nobles, redentor i fill de Déu, així ens teniu pelegrins, vinguts de terres enfora i com a rei que ja us adora, com a rei de 1000 confins. No us portem ni argent ni plata, ni presents plans de daurats, però us portem, sí, la joia, l'amor, el que més us agrada, l'amor rendit, i que dels cors surt cap en fora cantant 1000 cançons. I de tots els cors, senyor, n'hi ha un que a poc va finint tot ple de foc. El cor d'aquest vell pastor. Què us donaré, pobre de mi? Si sóc un pobre pèl a canyes, que tinc enginy i em dono manyes per anar seguint camí. Tinc el sarró, tinc la samarra. Diuen que tinc un xic de barra, però no sóc amo de res més. No tinc ni pertenit, no tinc ni sabates, ni unes ulleres en condicions. Però tinc, com tota criatura, un cor ardent com un volcà, que ja el podeu ben agafar, un gran goig meu i gran ventura. Ah? I hi ha quelcom que ho tinc la massa, que n'és la ploma i el tinter, i molts rotllos de paper del secretari Carbassa. Ja els podeu ben agafar. Que vos us faran servei escrivint tota la llei per savis rucs, pobres i rics. Són tantes les bestieses que escriuen els erudits que ens cal una ploma bona que ens escrigui veritat. Va, tu ja n'hi ha prou de durar. Vinga, va. Va, no va. És que hom no se'n cansa de contemplar el nadó. Va, posa-te'n en punt a la boca i a la moda, com el pons. Em toca a mi. Jo, senyor, què més voldria que portar-li presents de les rodalies? Però també som més pelat que una rata, fins al punt que he menjat tot el formatge, el fuet i el vi ranci que volia portar-li aquí. Però bé, sóc un ruc, ja ho sé. Però què sé jo? Ara els hi donaré la vara de l'alcaldia, perquè a vos, Josep i Maria, a partir d'ara, us toca ser autoritat i fer-nos fer més de bondat de la que toca, perquè hem fet molt poca. Bueno, nois, ara que la closca embarrina, se m'acut que, Déu infantó, potser li plaurà d'escoltar totes les nostres veus ben afinades. Vinga, Àngels aguts, pastors, fem el que puguem, sisplau. I cantem tots plegats una cançó de... Vinga.
Sabato, Ramon Pijuan. El paper de l'Abuelo, Francesc Domínguez. Miguel Josep Casado. Pare, Anna Bertolà. Musiquet, Marta Rubió. Marc Serrat. Sant Miquel, Núria Matabós. Satan, Joan Matabós. Soc, Jaume Bahí. Els laterals, Pere Matabós i Quique Esteves. Llum i so, Zaira García. I tot l'equip del Centre Catòlic. I sobretot, un agraïment d'aquest públic tan fantàstic. Moltes gràcies i bones festes de Nadal.